i faltava poc per les Santes i vaig pensar, bueno, mirant que venen a les Santes, no he vist mai cap pel·lícula, aprofitaré per donar una volta i gravar tot el que pugui, dintre de les limitacions que tenia. I llavors, tota la història va començar així. Vaig anar a la botiga, vaig comprar uns quants rotllos de pel·lícula, vaig carregar la màquina i el primer dia me'n vaig anar a veure què podia gravar. I bé, tot el que es veu aquí, més o menys, el que era les Santes d'aquella època, és el que més em va convèncer, mirant el programa de Santes. I entre tot el que cabia vaig fer tot el que podia, tot el que sabia fer dintre del que és aquesta filmació. En Manel Borràs és l'autor d'aquestes filmacions del 1984. Durant la crida de festa major d'aquelles Santes es varen presentar les figures dels nans recuperades, el Pierrot, el Comte, el Follet i en Carrau. A més, també es va dur a terme la restauració i revisió de les figures que ja hi havia. Això va ser l'any 84 i bé, el meu germà havia comprat una càmera, una Fuji, una Super 8, i així una miqueta, per envídia, vaig dir, mira, ara ja me'n vull comprar una com ell. En Manel va filmar la passada durant la tarda del dia de la Santa sortint des de l'Ajuntament i desviant-se pel carrer Sant Josep. Al mateix lloc on es troba ara l'aparador de l'Òptica Sales, antigament hi havia unes vitrines que es llogaven als comerços de Mataró per posar-hi publicitat. La Montse Mola, la Gràcia Busquer, en Rafael Mitjans, l'Antonio Fernández i la Teia Soler passen tot tocant el flabiol i el timbalet. Ho fan davant la botiga de fotografia del cineasta amateur Enric Fiter. Bé, en principi vaig comprar un parell de rotllos on vaig comprar la màquina per provar, a veure què tal. I vaig començar a gravar i dic, hòstia, que s'acaba ràpid això. Durava molt poquet, no sé si eren 3 minuts o una cosa així, però clar, 3 minuts amb un Super 8 dona molt, perquè no és aguantant el dit i anar canviant de plans i anar canviant d'escenes, llavors dura bastant. Però bé, se'm van acabar els 2 rotllos i per precaució em vaig comprar un altre més. I l'endemà tornava a carregar la màquina i me n'en tornava el que havia vist en el programa de Santes i més o menys creia jo que m'agradava o podia agradar genèricament, me n'anava cap allà i ho gravava. Però una altra vegada vaig fer curt i vaig tenir que anar a comprar un quart rotllo, que al final vaig aconseguir acabar-ho amb un 5è rotllo, que això l'Andreu no ho sap, que vaig fer-lo servir per fer els títols de Santes, que consistien en comprar a la llibreria una cartolina d'aquelles grosses blanques i escriure amb rotulador les Santes 1984 al principi i al final, crec recordar, penjar-ho a la paret del pati de casa meva, primer un, després l'altre, i filmar-ho amb la filmadora aguantant el més ferm que pogués la màquina. Això són els títols, entre cometes, de l'època, el que fèiem en aquella època. Bé, en aquestes imatges també podem trobar gent molt coneguda a Mataró, com per exemple en Jordi Canal, malauradament desaparegut. Llavors també surt un nebot meu, que era un nen petit, que jugava amb els capgrossos, que ara ja és grandet i té 2 fills, ja ben crescudets també, on es deixen anar els coloms a Santa Maria, està patrocinada i muntada per la Colombòfila de Mataró, en la qual, en aquest cas, ara actualment no ho sé, pertanyia el senyor Espà i el senyor Carbonell, que eren en aquest cas els encarregats de la deixada de coloms. Després de la tradicional missa de les Santes, veiem les trampes, la mumeroteta i la mumerota passant per la plaça Gran. En Miquel Oliveres ens explica que el domàs que porta la mumerota era una part de les cortines del foment mataroní, que després de les obres de reforma de l'entitat s'havia emmagatzemat a les Figueretes. Com que no hi havien trobat cap utilitat fins al moment, havien decidit utilitzar aquelles grans teles com a indumentària de la figura festiva de la ciutat. Durant la passada del Dia de les Santes, els falcons de Vilanova van voler exhibir les seves habilitats amb uns petits pilars castellers i algunes altres construccions acrobàtiques.
Capgrossos provinents de diferents indrets del país van participar aquell dia en un acte que es va batejar amb el nom de la Capgrossada. Hi havia nans d'Argentona, Manresa, Vic i Cardona. Aquell 28 de juliol, els nans van estrenar el seu ball propi amb la música de la polca d'Emborina. Bueno, bé, ja com a acte final també m'agradaria comentar que aquestes festes de l'any 84 i posteriors o anteriors eren molt més familiars del que són ara actualment, en què la cosa ja no és el que era. Perquè abans podies sortir, podies anar a l'escapada negra nit, podries fer moltes activitats i no tenies cap mena de problema. Ara la cosa, malauradament, no és el que era. Me refereixo a botellones, a borratxeres, a descontrol, gent que es fica amb tu, que et diu coses, i llavors això ja no ens acaba d'agradar a gent d'aquí a Mataró, que som de tota la vida de santeros. Les paraules d'en Manel Borràs estan segurament en boca de molts mataronins. Mai res és a gust de tothom, i segurament molts també discrepeu en com han evolucionat alguns dels actes de les santes que avui tots coneixem. El temps passat era millor el d'ara? O a l'inrevés? Ho podríem tornar a preguntar a tots els que surten a les imatges d'aquest documental, tot i que segurament les opinions són com els coloms que s'enlairaven en la diada de Santes. Som molts, molt diversos i amb molts vols diferents. Podríem preguntar-ho també als petits que veiem en imatge i compten fins a 15 sense saber pràcticament per què. Podríem preguntar-ho als adults d'avui que salten i embogeixen en una nit boja cada vegada més multitudinària. Però els fets del present i els que en un futur puguin arribar no toca explicar-los en aquesta pel·lícula. Qui sap, potser d'aquí unes quantes dècades, algun altre mataroní nostàlgic, amant de la ciutat i les tradicions, torna a endinsar-se en una nova aventura històrica anomenada Les Santes Retro. Y parecen revolotear por las calles bajo las miradas atónitas de los pequeñuelos, para quienes es una novedad tal espectáculo.